Bé, Minera Walkers és un projecte musical de 4 lots de Palma que volen fer disfrutar la gent igual que nosaltres disfrutam amb la música d'altres grups. Volen connectar amb les persones igual que altres persones s'han connectat amb nosaltres a través de la seva música. No podria viure sense música, no se pot. Jo crec que no se pot viure sense música, és algo innat a l'ànima humana. No sé, hi ha moltes formes d'expressió artística, però crec que una cançó és més profunda, és la forma més profunda de connectar amb les complexitats de l'ànima humana. Away
crec que nosaltres quatre connectam molt bé fent música i sobretot ens ho passam molt bé i deixam la creació un fol en blanc i fem qualsevol cosa, no qualsevol cosa perquè després si no sona bé, però cercam camins que recórrer i sobretot contar coses, dir alguna cosa, contar històries o voler contar coses. Contínuament estem penjant coses i ara mateix, després de treure el nostre EP l'any passat, seguim en procés creatiu. La idea és treure material nou, produccions més ambicioses i fer això, la bolla cada vegada més gran. Just get